totes i tots sé el que us esteu preguntant. Ulleres noves, oi? Doncs sí, ulleres noves, fons nou i setembre, curs nou. Si és que hi ha classes, perquè a mi ningú m'ha dit res encara. En fi, és que és setembre i això vol dir que toca tornar a Hogwarts per aquells que hàgiu rebut la carta. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. En fi, al vídeo d'avui us he portat un joc bastant interessant. No diré divertit, o sí. No vull posar les expectatives altes en aquest vídeo, per tant, un joc a seques. El que he agafat és una tassa plena de molts noms, no tots perquè hi ha molts noms de Harry Potter, dels personatges, i el que farem és agafar dos personatges a l'atzar i haurem de decidir si els xipegem o ens carreguem la parella perquè no ens sembla correcte. Què? T'animes? Juguem? Vinga. Comencem amb la primera parella. No faig trampes, No ho faig. Agafem el primer i el segon. Primera parella. Ginny Weasley i Minerva McGonagall. Escolta, no és menor, seria il·legal. Però... No, és il·legal, és il·legal. No, és il·legal, és il·legal. Seguim. Primera parella. Ho tenim. Tenim Albus Dumbledore i Draco Malfoy. Però què està passant? Escolta. No? Oh, sí. És que tinc com dilemes morals. Està bé, no està bé. Faríem una parella, en realitat. Però no és legal. Tot i que quan acabés les classes, Draco... Us imagineu? No. El va matar. Bueno, el va intentar matar. No. Seguim. A veure. És difícil, Agafa només un. Mira, aquests que ja estaven predestinats. Ho deixo aquí. Primera parella. Molly Weasley. Mare meva. Severus Snape. Déu meu, t'imagines que a la reunió de professors la Molly està allà... Snape, al huerto. Doncs, a veure, Severus Snape, jo el volia per Lily. Jo tenia la fe de que en aquesta tasseta es poguessin complir els somnis que no es van complir als llibres. Però, escolta, Severus Snape necessita ser estimat i Molly Weasley té molt d'amor. Per tant, visca l'amor entre Snape i Molly Weasley. Clar que sí, home, clar que sí. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Seguim. Un. I dos. Lupin amb Neville Longbottom. Escolta, què està passant avui amb els professors i els alumnes? Vosaltres ho veieu? Lupin amb Neville. És difícil, És difícil.
Aquestes les deixo a vosaltres. Escolliu vosaltres. Neville Longbottom la pinso? No? A mi no m'acaba de convèncer del tot. Seguim. A veure, aquí, dues. Una i dues. Dolores Umbridge. Amb James Potter. Doncs mira, un popular opinion. Sí. Jo els shippejo perquè James Potter va ser molt dolent i Dolores Umbridge també. Per tant, ja tenen una cosa en comú, segur que es porten molt bé. I per aquells que m'esteu dient per què tant de hate amb James Potter, diré que li feia molt de bullying a Snape i això jo mai ho vaig perdonar. Igual que no perdono l'actitud d'Albus Dumbledore, però m'encenc, em quedo callada. Sí, els shippejo perquè són iguals. Seguim. Hola. Ara. Tenim aquí dos. Tenim Harry Potter amb Luna Lovegood. M'agrada. Sí. Sí, el shippejo. Aquesta parella m'agrada. Luna no em va agradar que a última hora el posessin amb Neville, no. Harry Potter i Luna Lovegood tenen una molt bona relació d'amistat i qui sap si la podrien tenir d'amor. Jo voto que sí. Seguim. Ja queden menys, Dues. Ui, aquest ja ha fet spoiler. Lord Voldemort amb Hagrid. Lord Voldemort amb Hagrid. Uf. Mira, si s'estimen, qui sóc jo per dir que no? Però Lord Voldemort tindria carinyet. Li donaria tot el que necessita Hagrid. Va, voto que sí, Jo els hi donaria una oportunitat. Qui sap? Clar que sí. And we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. Ja van quedant menys. Això ja està buit. Aquí les tenim. Tenim a Ron Weasley i Lily Potter. Imagineu la conversa que ha de tenir Ron amb Potter, rotllo, escolta, que m'estic tirant a la teva mare. Són pèls rojos els dos, ja tenen una cosa en comú, estimen a Harry Potter. Jo dic que no, Massa estrany. A veure, ja només queden dues parelles. A veure. Hermione Granger i Dobby. Pot haver-hi una relació més estranya? Va, voto que sí. Perquè Hermione Granger no s'hauria d'haver quedat amb Ron Weasley, ja ho dic de ja. Últim vídeo de Perdó entre paraules després d'aquestes dures declaracions. No vull fer declaracions. He dit que no faria declaracions. No. Bona nit. No em va agradar que es quedés amb Ron. I jo crec que Dobby rebria tots els atxutxons que es mereix. Per tant, voto que sí a tope. Però a tope, clar que sí.
Mare meva, ens estem carregant la saga. I ja la última parella. Em fa molta por, Ai. Tenim a Nymphadora Tonks i Sybil Trelawney. Jo les veig. Totalment, però totalment, clar que sí. Jo les veig. Sí. Sí, clar que sí. És més, no hi ha cap parella en el vídeo d'avui que sigui un sí més gran que aquest. No les veieu? Ah, jo sí. I ja hem acabat. Això ha estat tot per avui. Vaig tirant que se m'escapa el tren a l'estació 9 i 3/4. Ens anem veient i això. Explica'm aquí als comentaris de baix què t'ha semblat les parelles que hem tret avui. Si és un sí, si és un no, repeat, ship it. Digueu-me què en penseu als comentaris de sota. Mentrestant, que vagi molt bé, ens veiem a les xarxes socials i ens veiem al pròxim vídeo. Adéu!